El conte de Tot anirà bé. Un conte us explicaré tan bé com jo sabré. Si l'escolteu, el sentireu, i qui no vulgui escoltar no se'l sabrà. Vet aquí que una vegada hi havia dos fiets, en Biel i na Joana, que sempre reien i jugaven. Un dia, la gent del poble on vivien es va començar a posar molt malalta. Un virus es va escampar per tot arreu i fins i tot l'escola va quedar tancada. Els metges van avisar que per cuidar-se tothom s'havia de quedar a casa i ningú podia sortir. En Biel i na Joana no ho entenien molt bé tot allò. Ells només volien sortir al carrer, córrer, jugar amb els amics, visitar els seus avis i saludar els veïns. Però miraven per la finestra i no veien passejar ningú pel carrer. Estaven tristos i avorrits. De sobte, un ocellet que volava per allí a la vora s'aturà i reposà les ales al seu costat. Veient-los les cares tan llargues, els preguntà: «Idò, què us passa?» Na Joana respongué: «Ai, pardalet, no podem sortir fora a jugar». L'ocellet se'ls mirà sorprès i refilà: «No estigueu ensopits, infinites coses podeu fer sense sortir al carrer. Llegir, dibuixar, cantar, ballar, cuinar, fer teatre o recitar. Veureu que us divertireu i com més gaudiu, més de pressa passaran els dies. I un matí despertareu, arribarà el bon temps, la malaltia haurà passat i podreu tornar a omplir els carrers». En Biel i na Joana escoltaven el pardalet amb les orelles ben obertes i van decidir fer-li cas i seguir el seu consell. En Biel va anar a cercar cartrons, paper i llapis de colors. Na Joana començà a dibuixar i junts van fer un arc de Sant Martí molt i molt gran, ple de colors: vermell, rosa, verd, blau, groc, i els hi va quedar tan bé que van decidir penjar-lo al balcó. Els veïns, des de casa seva, van mirar per la finestra i van veure tots aquests colors de l'arc de Sant Martí que na Joana i en Biel havien penjat. I se'n van alegrar molt, tant que fins i tot algun veí va treure una guitarra i un flautí i un tamborí i es van posar a cantar cançons tota la tarda. Així van passar els dies, cantant, recitant, dibuixant i compartint. No se'n van adonar i un dia, amb l'arribada de la calor, van sentir molta fressa que venia del balcó. Quina sorpresa en obrir la finestra! Fiets i filletes i gent gran passejant amunt i avall, omplint els carrers, plens de flors i d'alegria. En Biel i na Joana van sortir corrents, contents de tornar a saludar la seua gent. I fins aquí arriba aquest conte que un dia em va explicar un pardal. I amb un moix i un ca, aquesta història s'ha acabat. I amb un ca i un moix, aquest conte ja s'ha fos.